Bueno, seguim tots, com nombrat, començarem l'acte de presentació de la Concertina i ara passo la paraula a l'alcalde. Avui és un d'aquests dies en què de forma especial quedaran reflectits en el nostre calendari tradicional i popular dels solivallencs. Es tracta de la celebració dels 20 anys dels nostres diables Rigor Mortis. Evidentment, una celebració d'aquestes característiques vol dir que alguna cosa ha passat en el temps perquè avui nosaltres fem festa i així ho celebrem. L'element festiu que avui es presenta, la Proserpina, aquesta nova bèstia passarà a formar part del costumari català i el seu bestiari popular i que a la vegada farà molt més lluïda la festa del foc i el seu seguici. També manifestar el més extens agraïment a quantes persones i patrocinadors al llarg de tots aquests 20 anys han fet possible els correfocs i a la vegada encoratjar els actuals responsables i a tot el grup perquè segueixin treballant i col·laborant en tot allò que es defineix com a cultura popular i tradicional i que a partir d'ara tinguem plegats com a fita els 25 anys de Rigor Mortis. Per acabar, cal fer constar el suport rebut del Departament de Cultura de la Generalitat i el seu director territorial, senyor Mañé, per haver-nos inclòs dins del programa de tallers per la festa i que ha donat com a resultat la Proserpina que avui es presenta. També el president de la Diputació de Tarragona, senyor Josep Poblet, que per decret de presidència ha concedit un ajut econòmic per al desenvolupament d'aquesta festa d'aniversari. A tot el grup de diables, als responsables, felicitats, enhorabona i que sigui per molts i molts anys. Gràcies. Ara dirà més paraules l'Isabel, que és la representant de l'empresa Fusi, que és la que ens ha ajudat al desenvolupament de la festa. Bé, bona tarda a tothom. Molt breument, perquè el senyor alcalde ja ha fet tot el recorregut de la recuperació, de la creació d'aquesta nova festa. La veritat, només dir que ha estat un plaer, tant pel Departament de Cultura com per Fusi, l'empresa gestora del programa de Tallers per la Festa, havia estat treballant aquí a Solivella amb els Diables, perquè són un grup de gent que saben el que volen, que ho tenen molt clar i que així ens ho ensenyaran ara. Quan vam rebre el projecte ens va semblar interessant la creació d'aquesta nova figura de bestiari, sent una figura que no és nova, és a dir, que no n'hi ha en tota Catalunya, una altra igual. Per tant, el que ara tingueu el grup de diables aquest patrimoni vol dir que també el podreu anar a passejar una mica, no només per Solivella, sinó per la resta de Catalunya. Si des de Fusi i des de la Generalitat hi hem pogut contribuir una mica, doncs a que vosaltres, amb la vostra il·lusió, tireu endavant, doncs fantàstic. Escolta'm, encoratjar-vos de tot cor a que continueu aquesta tasca que esteu fent i, no sé, estem a la vostra vora. Aquesta parlem a la Concertina perquè tothom ho agraeix. Marc.